poden fer concerts per celebrar la Pasqua de les produccions. Les corals que avui intervendran han actuat durant aquests dies de Pasqua als seus pobles i viles i van poder sortir i disfrutar de les seves cançons per diferents carrers de les seves viles. Tenim d'estar alguns grups que avui... Bé, seguim, llavors aquest Pasqua passat. Tenim d'estar orgullosos que amb el segle XXI, amb les tecnologies que a vegades fallen com l'ara, i amb els esbarjos que hi ha, que tinguem encara i podem celebrar actes com el d'avui. I que moltes corals arreu de Catalunya mantinguem viva la flama d'aquestes tradicions. Felicitats a tots. Dit això, i agraïm la presència del regidor de l'Ajuntament de Tarragona, senyor Ricomà, i també del president de la Federació de Corals de Clavell. I ara això, anem a començar l'acte i la primera coral que participarà és la coral dels Tranquils de Reus. Aquesta coral és una de les més veteranes que venen aquí, jo crec, si no vaig errat, que de les 19 vegades que hem celebrat aquest concert, jo crec que no falta cap d'elles. Llavors, també els tinc de felicitar per aquest tema. Colla Musical dels Tranquils de Reus és una agrupació coral integrada actualment per 25 cantaires i que dins del seu repertori tan sols hi troben caramelles. L'agrupació fou fundada l'any 1944, dirigida per Francesc Fuster, i des de llavors, a dia d'avui, han sortit als carrers pel vol de Pasqua a festejar aquesta tradició, exceptuant un parell d'anys a la dècada dels anys 60. Una de les característiques de la colla és que moltes de les caramelles que porta el repertori van ser compostes per il·lustres poetes i músics de la ciutat de Reus. La caramella dita Joia és la més preuada pel grup, ja que descriu el tarannà de la colla i li va permetre aconseguir el primer premi del concurs de caramelles de Reus a l'any 1950. La tasca dels Tranquils és participar activament en trobades de les nostres contrades, actuacions el dissabte de Glòria i fent una tasca social apropant les caramelles a residències i centres de dia de l'entorn del Camp de Tarragona. El cor dels Tranquils de Reus, dirigit pel director Carles Mas, actuarà que es cantaran Cantem, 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 de Gregori Martínez, Nit de somni, lletra de Joan Fàbrega i música de Carles Mas, i Amor de la Guineta Reusenca, lletra de Sebastià Oliver i música de Pilar Ferreres. Endavant, la coral dels Tranquils de Reus. Proclamar per tot aquest any.
Oh,
pujant, està teixida amb espigues i raïms dels nostres camps, trilla sucs de filla seda i brotats per filla gent, amb les cares catalanes, promesa d'amor patent. Si tu, nineta, hi posessis la rosella del teu cor, jo aniria a portar-la al palau dels vells torrons, on la veig ja moreneta, princesa i mare de tot, la guardaria amorosa per bona i majoriosa amb balles dels nostres cors. Obre, minyeta, sincera, obre corrent al balcó, que la nit és perfumada de viola i de rotjó. Obre, hermosa, minyeta, i escolta amb atenció. Esperem que demà el futbol no feu tan bé com ho he fet això avui. Esperem que demà podem guanyar el màstic. Dit això, la propera coral que vindrà ara és el grup de Caramelles de Riudoms. El grup de Caramelles de Riudoms va néixer a la dècada dels anys 80. La revista local Guion on s'esmenta una tradició en la seva publicació el 15 de maig de l'any 1984. Tot i que la cantada de Caramelles de Riudoms és una realitat datada anteriorment, aquest grup es va formar a partir de la iniciativa d'alguns pares d'alumnes de l'Escola Municipal de Música de Riudoms. El senyor Josep Guinart, aleshores director de l'Escola de Música, fou el primer director del grup. Una part de qui avui canten són originaris fundadors. Aquest grup coral genuí de veus d'home és actualment dirigit per la senyoreta Valent Salomó, que pres el relleu a l'antic Hidalgo Mallapé. El grup el componen prop de 30 cantaires, distribuïts equilibradament en tres veus, i altres col·laboradors. Acostumant a incorporar una peça nova al repertori que a dia d'avui supera amb tres les 30 peces. El grup surt a cantar i tapar-se. A tal fi, ensaig al llarg del primer trimestre de l'any, passada la festa, sense la seva activitat, per aprendre-la en el començar el proper any. Han participat en cantades en diferents trobades arreu de la comarca, el 2014. Van organitzar la primera trobada de Caramelles de Riudoms. El grup de Caramelles de Riudoms, sota la direcció, com he dit abans, de la senyoreta Valent Salomó, es cantarà en un vaixell d'una manera popular, Pasqua, de Francesc Bové, Lucem a la Pasqua, lletra de Jordi Planells, música de Ramon Casajoan. Endavant, pues, el grup de Caramelles de Riudoms. Thank you.
1970 va formar part de la Secretaria de Construcció de Catalunya. I era l'any 1972 que aquesta coral participà en la trobada de corals d'Altafulla amb més de 200 cantants. A petició dels marquesos de Tamarit, canten per primera vegada el castell d'Altafulla, que era l'any 1974. Des d'aleshores, sempre les seves portes han estat obertes per fer concerts amb corals convidades o caravelles. Van ser membres del Port de Claré, també compartint la gesta del Camp Nou en 3.500 cantaires per estrenar el Camp del Dalt.
L'himne del casteller va ser una de les nostres estrenes l'any 1976, durant que van gaudir de composicions realitzades especialment per aquest temporal. Des del 2002 col·labora la presentació del Via Crucis Vivent, sota la direcció de Joana Badilla. Han participat any rere any amb la parròquia del Capull i l'Ermita de Sant Antoni. La coral Nou Regós ha compartit el cant en gran número de corals de la geografia catalana i aragonesa. 52 anys de vida de la coral donen per molta història, que hagués estat recollida en un llibre escrit per la nostra companya Arantxa Arcaute, amb el suport de tots els cantants, i també han fet possible que la coral es mantingui activa durant tots aquests anys. El nostre director és Dani Català, i actualment la coral forma 34 cantants. El grup Nou Regós de Altafulla es cantarà Juvenívola, lletra i música de Lluís Millet, Maria de les Trenes, la lletra de Riguera i música de Saderra, i el Capulla, a manera de Francesc Cuenca, dirigeix el coral, el director, el senyor Dani Català.
No sabes cómo.
Els diumenges de Pasqua pels carrers de la vila. 6 anys més tard, l'any 2008, l'entitat va editar el llibre La veu del poble, més de 100 anys de cant coral a Torredembarra. Dos historiadors locals, David Morlà i Jordi Sunyer, on es recullen dades i fotografies sobre aquesta tradició tan arrelada a Torredembarra. Actualment formen aquest grup 25 cantaires que reparteixen a tenors de segons i baixos. El seu repertori és bàsicament de cançons de caramelles, moltes d'elles recuperades de l'antic fort, tot i que també s'han afegit havaneres i sardanes. El mestre Lluís Batet Miracle és el net del que fou director de la veu del poble durant molts anys. Aquest any 2017 celebra el 15è aniversari de la seva recuperació. El grup de la Cofradia de Creus Armats de Torredembarra es dedicarà a cançons Corona de Mort, lletra de Conte Vallès, música de Guard Lloberes, Cant de Pasqua, de Francesc Bové, i la sardana La dansa la mort, de Vinyes. Dirigeix a tot el port el mestre director Lluís Batet. Les gaies conselles
llibertat, una nova vida. Prelugiant, gentils caramelles, totes les nits tindrem llunes i un cel blau tot estrellat. I no hi haurà cap fortuna per comprar tal felicitat, per comprar tal felicitat. No, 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 no. Ja la Pasqua arriba, ja la Pasqua arriba.
bastó. Pastoreta d'ulls vellits, si vols venir a festa major, si amb mi vens rodeu, si gira, ben seré prou de dijous, ben seré prou. Ballarem una sardana, que és la dansa de l'amor. I al cim de la muntanya, una casa com un cel, tota voltada d'alzines, oliveres i pinzells, tota voltada d'alzines, oliveres i pinzells. Quan serà la meva esposa? Quan serà? Quan serà? Quan s'hi contenta? Ballarem una sardana, ballarem el sortent del primer mes, el sortent del primer mes. Els matins de primavera de la muntanya l'entorn, contemplant podrem, podrem del dia la primera llum del sol. Tu la més bella pastora i jo el més gentil pastor, cuidaré el llibre de les ovelles, entre marges, entre marges i entre fons, entre fons i a la nostra Magdalena els ensenyarem tot jo. Amb un temps contents a la sardana, que és la dansa de l'amor. Refila, tenora, refila, no fan que com més refila l'amor és. Evidentment, en el Joan Josep Fernández, que el tinc aquí a darrere, també disculpes que no em vam retallar. Podríem dir que és una miqueta la crisi, això, no? Vull dir que ens fa retallar tot, hasta els programes hem de retallar, no? Però sí que ens sap greu no vens a donar com vam llegir el programa. Per tant, disculpes. Diu-se una cosa que és molt important. És important, evidentment, per tots nosaltres, perquè si estem aquí és perquè hem volgut venir i perquè ens ho hem passat bé o ens ho passarem bé. Canteu perquè us agrada cantar, però principalment perquè cantant sou feliços. Però adoneu-vos que els que no cantem i estem aquí baix, també ens heu portat la felicitat a nosaltres. I això és d'agrair, i us ho agraeixo. Us ho agraeixo en nom de la Federació, però també en nom propi. I us dic que jo sóc dels cors de Claver, i com que sóc dels cors de Claver, us vull desitjar tot, progrés, virtut i amor. Moltes gràcies. Permeteu-me que regali un petit record, que és el diploma autèntic que fa la Federació a tots els que organitzen trobades.
El dissabte passat els vam donar els tranquils a Reus i avui a Tarragona, el Coll Gregal. Demanaria a tots els presents que cantem l'Himne Nacional de Catalunya als senadors. Bon cop de fals que van sols de la terra, bon cop.